Jo treballo com a conservador del Museu d'Història de Medicina de Catalunya, d'un costat, i després doncs, també faig classes d'història de la ciència i de museologia mèdica, d'un costat al màster d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona i el màster d'Antropologia de la Salut de la Universitat Torre Virgili i Virgili a Tarragona. Com a conservador del museu, la meva tasca principal és tenir cura del patrimoni de la cultura mèdica originada, produïda per la medicina, pel món de la medicina a Catalunya en període contemporani. Em dedico doncs, a mirar de cercar aquest tipus d'objectes. Al museu doncs, la feina d'un museu doncs, és catalogar-los, estudiar-los i posar-los en comunicació, és a dir, fer recerca i difondre aquesta recerca en diferents tipus de formats. Però la formació de les persones que ens dediquem a aquestes coses doncs, poden ser diverses, no? Des del món estrictament de la història o del món de diferents àmbits o branques de la ciència, passant també doncs, per les belles arts i tenir formació en conservació preventiva, etc. Treballar en un museu vol dir fer recerca constantment. I fer recerca vol dir necessites comunicar-la. I aleshores la docència no és sinó una forma més de comunicar ciència i al mateix temps doncs, transformes també, modules el discurs per a construir un article o bé per a fer una exposició. Als estudiants de postgrau, que són jo he estat fent classes en els darrers anys, els interessa molt més la història de la ciència. De fet, són màsters que no són obligatoris. Qui s'apunta doncs, és perquè ja té aquesta intenció. Però, en canvi, la resposta potser seria diferent en àmbit de pregrau. I això doncs, ens portaria a una resposta molt més llarga relacionada amb el paper que té la cultura, és a dir, com expliques des de les humanitats la cultura científica. I aleshores hauríem d'establir un seguit de reflexions que ens portarien a plantejar-nos doncs, el seu paper en l'educació secundària, en l'educació en batxillerat, i a partir d'aquí doncs, bueno, doncs anar pensant sobre com fem per a aculturar, per a dotar els nostres estudiants d'una sensibilitat més gran respecte al seu, no només al sentit del patrimoni, sinó al sentit que té la pertinença a una tradició científica. Doncs la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica és una societat extremadament dinàmica, tenim aproximadament uns 300 socis, és a dir, són molt poquets, però fem moltíssimes activitats. Treballem, com has assenyalat, des de l'any 91 que es va establir la societat en diferents àmbits. Tenim un seguit d'activitats regulars, com ara una trobada bianual, fem una escola de primavera a Maó, també de caràcter bianual, que té un tarannà molt dirigit cap a la divulgació científica. Algunes de les activitats que fem les fem també en streaming i això també bueno, és una de les eines que estem ara també treballant per tal d'aconseguir no només arribar a més públics, sinó també tenir una comunicació més activa amb aquests públics. Jo em vaig presentar com a una candidatura juntament amb altres persones. Vam ser escollits com a nou consell directiu de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica i nosaltres en principi ens hem plantejat un treball per als propers 4 anys. No era difícil assumir aquesta nova etapa perquè la Societat Catalana d'Història de la Ciència funciona molt bé. Totes les nostres activitats estan fins ara ben elaborades, tenen un rodatge molt sòlid i en aquest sentit doncs, hi ha una tasca senzilla que és de continuació. En aquest sentit el que volem és que les nostres activitats arribin d'una manera més ferma al conjunt de la població. També estem interessats en consolidar o almenys intentar tornar a apropar-nos a un perfil de soci que havia estat molt important per a nosaltres durant molt de temps,
que era el professorat no universitari. La societat participa de ple en aquest tipus de debats ciutadans, tant com a societat com els seus membres, en la mesura en què alguns dels seus membres s'han convertit en veritables experts en història de la ciència urbana. I com participa la societat o els seus membres? Doncs de diferents maneres. Per un costat, aportant coneixement. És a dir, la recerca històrica permet conèixer amb profunditat com la ciència ha transformat la ciutat i com la ciutat al mateix temps ha transformat les formes, les pràctiques científiques a la ciutat al llarg de la història. Però al mateix temps contribuir a una definició de ciutat. Quina mena de ciutat volem i quina mena de ciutat volem emetre cap a la resta del món. I en aquest sentit la societat és capaç també d'aportar aquest tipus d'elements, com deia, relacionats tant amb contingut d'un costat com amb capacitat de reflexió, com amb capacitat de decisió respecte al futur d'aquest tipus d'espais. Tot està barrejat i quan parlem de ciència o de tècnica o de medicina no podem oblidar que d'alguna manera tot ens podria remetre a un concepte de cultura complex en el qual no es poden separar ni dividir els territoris, sinó que cal comprendre'ls de manera absolutament lligada. I la cultura científica està barrejada, interrelacionada amb la literatura, amb tots els tipus de mitjans de comunicació, de masses, amb l'art, i la ciència necessita unes formes d'expressió i en aquest sentit la realitat és que tot això és molt complex i absolutament interrelacionat. No? I és ben difícil fer una definició estrictament de ciència o de tècnica. No, no només tot això està barrejat, sinó que és molt més complex. No? Allò que ens interessa del futur és aconseguir que mitjançant la història de la ciència puguem dotar de recursos que capacitin tant als nostres estudiants com a la societat en general d'una major reflexió, d'una major capacitat reflexiva i d'una major capacitat de pensament crític. I en aquest sentit, això doncs, ens permetria assolir un tipus de ciutadà doncs, més lliure, no?